tercer de primària i el llibre que m'ha llegit es diu La banda dels supergeps i la que l'ha escrit es diu Maria Dolores Perillo. I la editorial és Bromera. I el dibuix que més m'ha agradat ha sigut este. I ara us vaig explicar un poc la història. La banda dels supergeps que es comença ara es comença que eren malos i feien mal als animals, als xiquets i tot. I després, bueno, ara anem a passar al colorets, que tots estaven discutint quin era el més important i al final es van mesclar tots. I el més important era el blanc. Espero que vos hagi agradat i el recomanaria. Adeu!